Ay, qué maleta estic. Yo me trabé molt mal, senyora doctora. Vostè és que s'acobarda, don Luis. Ja que tindré ànim, molt d'ànim. Jo li asseguro a vostè que el posa bo. Pues, ajudo per consolar-me. Jo sé com me trobo i ningú més. Covardia, covardia. En la recepta que ha tot un conxeta quedarà com una campana. Campana? No m'ho crec. Tinga confiança en mi. No puc. És que jo estic a soles sense que ningú me cuide. Diga això, que té a Conxeta, que es desviu per cuidar-lo. Desviu. Ay, qué bola por el vostè. Lo que busca ella es que me muiga pronte, per veure lo quereta. Tot finxit. Don Luis, mire, jo més de 4 voltes la he vist plorar i mai me sap contradir-li. Sí, pero de alegría al morir grave. Don Luis, Resulta que ve de mala raça. Ja coneix vostè la història de sa mare. Una abandonada que volia arruïnar-me. I ella porta el mateix camí. sa mare, sempre el mateix, perquè sa mare fou mala, ha de ser la filla també. Mire, no diuen que tronc d'anyó i espinós té el roser i produir roses fragants? Pues ara que li dic, que ella és una rama. Pues sap què li dic? Que entre la malesa del bosc naix la modesta violeta. No me convencerà. Tinc proves. Proves? Rotundes. Miren, a mi m'ofegava de sol. Ni demani aigua i no me donà. I al cap de dos hores de súpliques i amenaces me posa així un drapet banyet en la boca. Un drapet humit i amarg en quan el que jo volia era un pitxer d'aigua. Mire, si me representa el judío donant-li l'esponja de fel i vinagre de Cristo quan agonitzava. Mal fet, don Luis, mal fet. Vostè veu que me dona la raó? No, mal fet, li repetís, perquè jo li vaig dir que no li donara ni gota. Mire, la del drap ja estava de més. Això és un per disculpar. És mala. Ella no res de vostè, i el cuida. I els seus rebots fugen d'ací per por al contagi. Les seves ocupacions. A Vila, no. I Roberto, el meu Roberto, pues en el comerç. Mire, don Luis, jo si alguna falta tinc és la de ser franca. I per a cuidar a qui és el seu segon pare es deixen totes les ocupacions. Ja se m'oferiré ja, però jo no vaig voler. S'oferiren per a quedar bé. El voler no s'oferix, el voler es demostra. Que ho han demostrat. Són bons. Sin embargo, Conxeta. Ixa és la mala. De mala raça. Silenci, que venen. Ai, ja estic així. He tardat molt? T'he enviat a per la mort, no m'has tardat tant, no? Che, qué cambio especial que tienes, que no podía seguirla. Vale, que la portería está sola, ¿eh? Ves tu cantata, ves. Siempre fugint de la faena, tu. No, permís que no havia dit res, Ai, mira que Mercedes i Carlos m'han entretengut en la farmàcia. Ja sabia jo que s'ha costat poc. A veure, Ha anat jo a acompanyar la Santa Luis, perquè volia anar amb una xica joven. Quina ràbia me donen. Només que busquen la propina. sí, això és, Conxeta. I vostè si troba millor, o Luis. No, Xeroni, no. Això va mal. Mire, Conxeta, li dona ara una cullerada i d'ací 10 minuts li dona una altra. Si estic ara molt grave, que estic en el llit, i si estàs tornant un poc, no s'assuste, que és causa de la medicina. Senyora doctora, i creu vostè que es posarà bo? Si això obra com espere, li ho assegure, però ni una gota d'aigua fins que jo torne. Pues si no li doneu, ja es posa molt furiós. Ja coneix vostè el seu fronter. Ai, Conxeta, i el seu tard també, i el seu tard. Y te quiero precisamente, no quiero Luis. Me recuerdes de mí, y no me conté, Che, que tan grave em troba? Què vol que li diga? Mire, una mujer toca, ya que no l'ànimo. Però què diu? Ja, però vol callar. Escolta, sap vostè que per animar un malalt no té preu? La veritat que és dure, doctora. Però que no se veu, Dios. Y está dejando aquí. No, así que un pelo iba de pura hora y la ha costado mucho de la vida. No, una cara de cómo podría que fa. Me callé, Ani. Animal.
Si no te fa malbé, m'ho digues. La moda també m'ho diu. Vinga, va, no et fas a cas i prengues esta cullera. ¿Qué te decides? No voy. Vinga, va, prengues-el, que està bo. Que no voy, no voy. Va, ara un tastelló i veurà què bo està. Oh! Està! Que bonic. Doncs, prengues-el. Tanca els ulls i prengues-el. Que no voy. Fa bé, Luis, fa bé. Les medicines moltes suspenen. Exacte, aguantem vostè, aguantem. En bones xunes, tragos, i fruits, en dos dies bo. Vinga. Aguantem, aguantem. Bueno, a mi que m'ha dit, doctora. Pues si jo tot me coneixia a tragos, que la vida què és? Un trago. Pues vinc en tragos. Que si diners, que si una cerveseta, una casalleta. I si cola, un piquet, també m'ho dic. Ja se coneix, ja, només ja que volem. Vinga, va, don Luis. Prengues-el i no fas a parlar, va. Ah, no. Ai, veu que bronca. Ara tingut un terrassa de sucre. Que fora un traguet de vi que te pon un senyor verdad. Vale, vaig a que em posen un trago, vaig. Ara. Com te vols imaginar? Vostè veu com té un àngel al seu costat que val moltes pessetes? Sí, i que me roba moltes pessetes. Luis, per l'amor de Déu, lleve 6 esquimeres. Quimeres, mira. Si Pere jo t'estaré i no consignarà res al seu favor, segur que me abandonaria. Torna-li la trompa al xic. Pues mal ho faria vostè, perquè és l'única que s'ho mereix. Si es poguera fer la prova, tal volta es compensarà. Ale, va. Així del terrosset. A veure si li se'n va el mal gust. Va, vinga, vinga. Ale, vinga. Després, i vostè, don Luis, no s'acobarde. I tu, Conxeta, no olvides lo que li ha dit. Ni una gota d'aigua. És cosa de vida o mort. Descansa. Vinga, passar-ho bé. Adéu. Adeu, senyora doctora, adeu. Pues sí, no, com ho dius. Quin mer pelat que té vostè. Què n'hi ha de dir, Lisa? Recorda que la moïda le deixant un tonell aquí els que tenia. Tu busca lo mateix, que ens deixi algo quan me vulga. Ui, pues mira, això és la ventaja que tenen els pobres. Que només poden queixar que no tens. Home, a voltes, algun parent, Farem, empezó, mira, policia, todo el mundo y carro le tiro. Quina conversació han agarrat a un malalt. Esto es como se siente en el final. Mira, els novios parlen de casar-se, el román de licenciament, l'estudiant d'acabar la carrera, o de que s'ha de parlar amb un malalt, del propi que de la mort. Sí, senyor Geroni. O sigui, i ser ric no pot morir-se. Ho tenen tot. Tubos, ideals, corones, carruates, acompanyament, responsos, funerals, sí, hasta funerals, tu. Ho tenen tot el mundo. I nosaltres nos ataquen dibujar, nos carreguen el discurso a la pepa y apareguen el diablo. ¡Y ahora! ¡Ahí queda eso! i martiri! Ai, Gracias, por favor, Pero esto es un bosque, no me van a reírse. Mira, gracias. Podràs dir que no m'agrada la meva feina. Ni va dir una feina. Perquè no m'agrada. Però vos no m'ho digues, Que si fos un dia, és en sèrio, Un dia te lo sé. Romancero, no t'acabais, que no ves que vostè té consell. Veu vostè d'un ric, ara, si foren rics, això no passaria. Que encara tenia dos criats. A otra sala con esta señora. La grande. Escolta, facin el favor, que hi ha un malalt present, Dispensa, no t'acabais, que I què sempre dic com bon que faig? ¿Y qué? ¿No te van a enseñar
La veritat és que no em poden. Gràcies. Pues hi ha una pasta, que és que el garbell no fa més que menjar-se. El capità del número 17, el que diu el número 17, después ahí el soterrado. Y si es doña Eduvici, la tendría. Pero un coste para más durar, hoy te siga. ¡Ah! ¡Esta faltaba! Però vol callar. Bueno, me marcha que te echaré fuera. Y si en algo me necesiten, tenga en cuenta que yo no tenga permiso. Yo me lo rezo. Escolté, pues que s'han anat fent visca vostè, otra foto on està ara. Però és que entre vostè i el seu home no tenen altra cosa de què parlar. Mare, que la porta está sola, chica, que me tienen explotado entre usted y el padre, ¿eh? Lo que pasa, a después de informar, y la puta portera que no se entera de lo que pasa en la ciudad. Calle, la viva y se trata mucho. Vaja, i vaja jo no diu si no hasta que tragas nicos. Enas... ¿Cómo estás, Frutier? Isbel, eso de minoría, tío. Hola, Juan. No vamos a decir, no. Ai, això és que no us diré veritat. Esta cosa és més desmanotada. Gent de clase baja. Al enterarse de que vostès no són, ens ha faltat esperar vindre. Jo vol que vos ho agraïs. És que vostè se li pare que queda no món. Que vos quede dirà. Ay, que yo el vull com si fuera mon pare. Ay, gràcies, gràcies. I en els interès nostres l'interès no. No com altres que no nos esperen els 4 xavos que es puguen tocar per heretar. Ni pensar-ho. Senyor, A mi si me digre nada. ¿Qué te estimes? ¿Ser rica y que buena contigo? ¿O ser pobre y que visca? Pues lo primer. Hay título segon. ¡Al contigo! Això és carinyo de veritat. Fills del meu cor! però... Que desgraciat, això! Flores, a de pren, llàgrimes delatores de l'egoisme que sé. Don Luis, Vingau, calla! Vingau, consoleu. Vosaltres sí que sou bons. Vosaltres sí que me voleu. Pero al teu costat volverem estar sempre, pero no pot ser. Ja ho sé, filla, ja. Que les veïnes de la casa, que les criades que no es poden perdre de vista, que si donar visites, que se me compte, que se... Este, país de casa. Primer, Pues sí, he segut més matiner. Goles, més que goles. El meu tio. On està el meu tio? ¡Roberto! ¡El meu Roberto! ¡Qué cara eres de buen fill! El treball, les ocupacions, de que anar a fer, casar-se dels clients, tractar, viatjar. El comprenc, fill, el comprenc. Però a l'enterar-me de que vostè estava pitjor, en quasi tot, per quin diable. Molta rei. Sí. Mira, si me diguere, què prefereixes? Que visca... Això... Si me diguere, què prefereixes? Que visca con tiro o que te toque la fervorosa? Jo... La fervorosa. Com? Que la fervorosa la desprecies i preferís que visca vostè. I què? Com se porta la Concha? Com vols que se porta, fill? La servidumbre, sempre tan rastrera. Rastrera egoista. No tens l'interès. No tens diners. Està clar, això està clar. jo... Senyor! Senyor! Sembla com se ressent, Ni l'interès me que
cuidar-lo ni sé fingir tampoc. Llavors cal faltar ma mare que tinc esta casa, única que he conegut. Això el seu pare, únic per mi també. Soles estic en el món. Insulten vostè, maltraten vostè, peguen si vol, però estos no, estos duen la hipocresia marcant la cara, estos tenen el coll a la butxaca i l'ànima a la cartera. Estic indolerente, ho tenia que dir. Ai, i perdoni, don Luis, perdoni este arran que ha tingut. I cures, que quan estic a salvo, mire, si li dóna pena jo mateixa me'n vaig i visc com qualsevol altra persona, demanant llimons mentre que siga. ¡Basta! ¡Basta ya! Les llàgrimes del cocodrilo. No li s'escapa l'herència. La heredera universal. Fames, hipòcrites, falsos. ¡Basta, dit! Això no té només que una solució i és esta. Porteu recau d'escriure. Per a què? El testament. Està boníssim. Tio, vol que tire mal? Què dius, Adela? Que si vol que cridem a la doctora, que si se troba pitjor. Hola. Yo, Luis de Montenegro y Garcés, en plenas facultades deseo gastar, y luego al señor notario se sirva acudir en la máxima brevedad posible a mi domicilio a la brevedad. Retirna. Estic curioso. A qualsevol notari i digueu que l'espera. Un moment, tio. Jo aniré. Ja, teniu el paper. Paper! Paper! Qui crida? No ho potser, tenim un recau. Ara mateix. Però no les troba vostè per fer xerrar. Però si no vostè no té res a fer, si en cal fer que s'enterrarà tots. És que vull que acabi ja aquestes qüestions, diu-ne. Ja, qui m'hi queda? Vinga, agafa este paper i notari que vingui a decir. ¿Qué lleva eso de ver? ¿Ve que si configurava aquí? Allò passa un. Sí, es que vostè posa l'ull i el cul en tots els puestos però se li toca en la porteria. Un repete que no son mal, No pagaré la historia. No pagaré. Usted va echando tranquila. Idol, perquè va estar fins davant, no? Què està sentint? I res, mira, i és caïda. El patir i fer patir va un fet que se fa sola. Ara, ja buscant el notari, vinga, va. Eufràsia! No faci cas si primer se cullera que ja fos 10 minuts. Vols donar permís? Sí. Pues ja li ha donat. De tu sí que te la creo. Sí, no. Au. Pobreta, això és carinyo. Ara voldré un arròs de sucre. Pues si Conxita se porta mal, la despatxa i en pau. Quines obligacions? Pues sí, no faltaria més. No sabem lo mal que cuida. Allí que esté aquí 2 hores demanant-li aigua. Sí, pues no m'he donat. I a força de súpliques i amenaces de posar un trapet de banyaret en la boca. Ah, no. Aquí hauria que donar-li tot el que demani. No faltaria més. Pues ja li la donaré. A veure, tinga. Així té un arròs de sucre. Jo li donaré. Ara mateix m'ha posat la seva. Us voleu o no vol donar?
que sàpia que al tío n'hi ha que donar-li tot lo que demana. Pero si usted también, yo sí que lo impone. Basta! Basta! Traga un Donàlia! Traga un Donàlia! Aquí. Pal tío! No tinc que dir-ho! Pal tio! Pal tío! Pues va a ser que no. Pues va a ser que no. Sàpia que al tío n'hi ha que donar-li tot lo que demana. Ho sap? Pues eso, ni ho consentís ni ho veis. ¿Cómo se entiende? Porque sería un rechupedor. Así está l'aigua. Pues no se le una. Dóna-li la vela. La veo que humana, busca que m'ho feia de ser. Pues me parece que no. El mata usted. Una! No se passa! Va votar que una gota. Una gota d'aulla només és precís per deixar-nos. Passant per damunt de mi, que preferís morir jo sota el meu deure. Així és que ja saben com estan les coses. El que siga valent, que deu el primer pas. Mira, vol matar-me. Què has fet? Veure la vida. Ai, que em trobem mal. Ai. No puguis saber. No, tu no. Jo sí. I en cap que demà que me busco fer que estem els otros matas. Si no sé aire. Ai, fiera, vol matar-me. Què fem? Ajudem o què? Això és cosa. ¿Qué cosa era? ¿Cuál defensor que agita al tío? Sí, però mira, ni pinça ni corta que ha vist com la despresa. ¿Tú crees que cabrán? Yo estoy que sí, cabrón, no tengo claro. Pues a mi m'és igual. ¿A tú te es igual? ¿A tú te es igual? Es collons que te igual a tu. Que te casares en la meva cocina a pasta pa heretar. De tot el poble un dia. Mira el Juanín, que se casa el dia con Luis pa heretar. Clar, com a que me toca una part. A tu? Va, a quin sac? Que no som nebot. Tu, nebot? Sí, Va. jo i Adela va estar cuidant-lo i tu te l'has passejat. Ai, senyor meu! Dia de la meua vida! Ja és una suplència. Ai! Que acaba de morir el tío! Com? Al deixar-lo allí! Passa que no! Ai, pobre tío meu! Pobre tio! I sense teclats! Sense testar! Sense testar? Que ja! Però un moment! Que pica això. Inconvenient gran. La plata estic jo. Però quina culpa. La llei empara tots. Mos reconeix a tots com a legítims hereus i en fer 3 parts desocupats. Sí, que tens raó. Sí. No ho havia pensat, però això de 3 parts, això a mi no seran dos. Jo ingresso en la família antes de faltar. La ley mos reconeix a tots. Què? La ley. Has equivocat. Però vosaltres us heu donat compte que Concha és algo més que cria. Com? A veure, conta. A veure, explica. Sa mare estarà al seu servici tota la vida i a Concha no l'abandona mai. No serà que Concha és filla del tío i per tant heredera universal? Entonces, estem perduts. És veritat. Lo que no pensen aquestes dones, Quin inconvenient gran. Che. si no està ben reconeguda, I de segur. Algun document tindrà perquè sa mare fora tonta. De segur. potser serà un notari. Ai, pobre tío meu! Ai! ¡Una desgracia!
Està ahí dins, però continua esta queda, da igual. Es que puedo comunicar que, como usted ya sabe, estoy viviendo en Ruzafa, en un piso, hablamos donde lo viste por allí. Ya. ¿Vostè ve a pagar el alquiler? Mira este. ¿Yo pagar? Para nada. Yo lo que vi que salí de la casa, pero no pueden pagarle y si no no por nada. Ah, ja. I vostè exactament qui és? ¿Yo? Sí. El que vive en Ruzafa. Ah, ja. Ja volia jo que ahir no paga ningú. Yo sí que pagué, ¿eh? Sí que pagué. Ya. Vosotros habéis venido a vender peix ahí en la parada de la comunidad. Pero con vender peix no es rentable, bien, pues entonces vamos a tomar. Y viviremos ahí en la parraqueta de compadre. Aunque por lo menos tindrem sostre i algo per a menjar, que la ciutat és massa cara. Escolta, això no està clareixina, eh? Això n'hi ha que ficar-ho en coneixement de les autoritats, eh? Com? Missatge a les autoritats, això què vol dir? No, això no és. Jo que si vostè diu algo, tindran que pagar-ho. Que no deguem res. Nosaltres no deguem res, som pobres però honrats, faltaria més. Mira. Ale, ahí tenen les claus, en recorda agarrar-lo. Ven al pai, no em tropeces. Per un retall de casa. Yo este. ¿Dónde la apuntar? ¿Era la notari? ¡Pobre tío mío! Vostè no notari? Què passa? L'altre funcionari s'acabava d'entendre, no? Ja ve, el notari ja ve. Molt fàcil anar a buscar-lo. No m'he pensat ara. A la falta que fa. Veritat és... I ja. Ah, ja. Vete si quan no tiro el món. Vete si quan no tiro el món. Que quina mala hora! Que cataplasma, che? Apurat este guió, senyor, no puc fer un cafè ni el res. Res, hauria que desencanar-se. Això caena del món. Hi ha que fer-se l'aigua. Vinga, va, pues acompanyes de mi. Va. Que no sé això, home, que no sé això. No sé això, no sé això. No sé què. Que amor, sense testar. Quant és? Sense testar. Vete si no figurava. No sé què dir. Don Luis, Don Luis, I ell, testarut, sense ni testar. Pero ara són solament si no arreglen res. Lo que no se va a avisar al notari para que no vinga, ¿no? Exacte. Però esperes ahí, quina idea. Vaig a tancar la porta. Quina idea! Ai, Juanín, que està corrent una bona idea. Mira que tu eres molt confidenciero, però quan se te corre aquestes idees, tens unes idees, Juanín. Digues. El tío no s'ha mort. A veure, El tío està ahí. Adéu, vivim. Así, el sol se va. Se fica la bata i el gorro del tío. I quan ja les ulleres, fingint la veu, se fa el malalt. Ves d'això. Allí, li expliquem el que ha de dir. Sí. Del notari, fa el testament, a gust nostre. Notari. I després se mor el tio. M'agrada. I si el notari ho coneix? No, que el tio així no recibia visites ni feia reunions de res, que sempre estava fora de Madrid. I no el coneixia. Què és això? Vostè fa el que li diguem, que no ho perdrà, home, que no ho perdrà. Que no perdrem? Però per què? Home, pues perquè si no puc perdre senyal de que no em donaran ni un clau. Res! No sigui torpe, home. El que vull dir-li és que li donarem una bona happy meal. Happy now!
origen, Usted fa lo que dice. Ara, si m'entén jo, que vostè ha dit alguna paraula de tot el que està passant així, jo a vostè li pego un tir, home, li peguen els tirs, li peguen 3. Home, què diu vostè d'això? Conteste. Diga si está conforme. pero si es que acá la contestación, mira, que quiso un tir y lo par de esta mal mejor que no descarga. Home, que no siga vostè trompello, home. Vinga, va. Adela, una roba. Vinga, vostè, a vestir-se. Va, li faig a veure una cosa, fingint la veu i tot això. Ante yo lo que digo, I pegant! venga, es decir, No, pegant a les nanes fortes. Li fora de veres, hombre. No regallet, això. pues si yo jefe el momento te llame, él quiere poco y yo de mi hermano y algo de Pues això no és verdad. Vinga. I vosaltres, fiquem-se d'acord. Vinga, va. ¿Y sin Cristo de la salud? ¿Qué diría yo? ¿Qué diría yo? Quan arribat a temps, se n'ha anat en pecat i sense rebre l'últim sacrament. Ai, quina desgràcia, senyor! Passar tota l'eternitat en el purgatori? Ai, xica. No n'hi haurà pa tant. No seria tan mala persona el difunt. Ai, don Ramon, callen, això mai se sap. Sí, padrí, el diner si ven paregut. Ai, Cristo de la salut, quina desgràcia. Es quedem sense veïna. A este pas, veurem qui queda l'en que ve per l'anda de Cristo. La roba que li tinc que ficar al difunt? Quina barbaritat. Ai, senyoreta, que per molt de temps que tinga que passar en el purgatori, jo crec que si li fiquem un traje i corbata per amortallar-lo, no se cansa la dona. Tinga, fiques això. A veure, on està el difunt? Pensava que no ens escolte, el Senyor ho tindrà en compte i ho deixarà entrar en el cel. Però, escolta, se pot saber a vostè qui els ha donat vela en este soterrat? A mi ha vingut a buscar-me esta dona, que és la que amortalla tots els veïns del barri. I menú després és que no m'ha donat. Quasi que ho llevo a pujar les escales. A mi m'ha parlat de don Luis, la meva amiga Eufràsia. Ha vingut a buscar-me a casa dient-me que quan poguera que anara pel retorn, que era l'última hora del senyoret. En esa, en veure-los arribar a tots, he pensat, ara sí que va de bo. Me'n vaig a per don Ramon, però ja. Pues mire, no. El guió encara rena. Així que facin el favor d'anar-se, que de moment no necessiten per a res. Què diu, xica? Però mire, jo m'alegre de que estiga viu. Però ja que estic així, no crec que hauria de pernoviar-lo. I així se n'aniria descansat al cel, no entraríem al purgatori. Ja s'encarreguem. Els avisarem que el que està fent és reposo i descansant, que el va recomanar la doctora. Com que Àlex, arreando. Ja que estic així... Que no. Ala, tegui una punteta més, que el deixi, que no cal. Me m'alegre de lo més que son tío no els ha faltat. A pesar de perdre un client, de moment. Si me necessiten per cualquier cosa, no dubten en cridar-me. A l'hora que estiga, Sí. Quan te faça falta. Sí. Bona nit. Que no, ay, coño, que le he dicho
I xolles a parxipars. Senyor, això és 3 parts. Escolta, que són 2 els meus. I jo què sé? Una merda. Per què pagar que no es perda? 3 parts que ho declare tot i no tenim res. Això no, Juan. Depèn de si un me vol liar o no ellos. Això què? Vinga, va, accepte. Accepta-te. Anem a finques. Senyor, les casetes de Rosa. Si això no vol ningú, Acá te pilla a prop, a veure casa tu. que no paga ningú lloguers. El terra de l'Horta sabeu que me la va prometre a mi. També me va prometre a mi la terra del recatí. Home, si agarraries tu el no sé millor. Esta casa digué que seria per al meu primer fill. Però no tinc ningú perquè este no. Però el vindrà, mirarà tu serà. Que si s'actualitzen que jo ja estic en el notari no el torna. Va, vinga, pronte, va, a veure. La caseta eixa de la esquena de... Pues, un moment. Sí. Si te deixara tu, me deixaries la caseta del carrer de... Caïts que es tracta d'entrar a l'esquena perquè no pots ni girar-te per... Bé, està bé. Vinga, carronxerals per mi i la resta a vosaltres. Em cuesta que... Cada dona. Això no pot ser. Va, fareu què? Vinga, sí. Va, a veure. Anem a mobles i immobles. A veure. Tanquem els ulls i parts igual. Que no estic conforme, que el tio a mi volia millorar-me. A mi més que a tu per la família. Mira, A veure la llista. 3 pel sac i el sac en terra. que calli. Parts igual. Que no estic conforme. Ai, que compromís. Por ejemplo, no me vull de fer. Passem, senyor. Va. I tapes tot el que puga. I diga que no... I diga que no pot firmar. Diré que no sé, Pau. No, diga que no pot firmar. Està dèbil. I no sé què tinc que firmar. Relati-ho. Però què tens? Jo què dic? Parts igual. Que no estic conforme, que a mi el tio volia millorar-me. I hasta arronxerals per mi. I esta casa per mi. Això direm. Que no pot ser així, Que no estic conforme. Tu eres molta la I visió. tu, moderació. Però jo què dic? Lo que yo digo. Usted fichas en la nueva serie, lo que dice la nueva serie. Calla un silencio, que ya estoy. Calla, silencio. No hauran vist a mon pare per ningún cantó. Ja fa rato que va buscando mamá y no podem per ningún cantó, A veure. Pues no lo has visto, no. Ya sabes que se preocupa por el nostre tío, que no para de preguntar per ell, y lo interesante está, pero no aquí. A ver, Pues vale, que marxa a la tenda que segur que ha fet... Ai, Dale, que va. Pase, señor notari. Pase y asiente que estas calas portan. para. Oye, tío, que això no serà res, ja veurà. El meu marit, no l'han vist per així? No, està sí, no. Vaig a ponerse el veu, que de moment así nosaltres no nos pasamos. Calle, señorita, que yo ya sé cómo son estas cosas, que eso me quede, pero que pudo ocurrir. Es que estaba buscando al meu marit para que tinc comptes de la porteria mentre jo me queda así. Busqueu-lo. Tardará, ¿no? Ella sabe lo que le pasa cuando tarda. Anem a veure. Així és l'interessat. Molt de gust en conèixer-lo. Color de casalla. I els senyors qui són? Que boig. Este es el marido de esta. No, la preferida de mon tío. I els testimonis? Un llibre
els que han de donar fe. Clar que fer. Ara vindrà que sí. Volen que avisa el meu marit? El seu marit, però, Ell no sé si aprofitarà, perquè és un tros d'animal que no serveix per res. Nosaltres mates. Oh, filla, no, vostès no poden perquè són família. Bueno, però va, què li fa? Mira, jo aniré estenent el document mentre es venen. Serà per avisar, no? Sí, vaig i busqueu-ho! Home, vaig i busqueu-ho! Vaig. Farà molt dur, no? La tenda emborratxant-se, segur. Ai, Mare, que no trobi el pare per ningún cantó. És que vostè de mirar que també l'ha trobat i és que no està mai al tocar. I ja vaig, ja. Podria per si ve algú. Jeroni! Ahora y pronte a pucha. Sentar. Se va, o picaré la pata. Ay, qué pena de marit que tinc. I ara és una malva, perquè l'he domesticat a força de pavos. Calle, que estorba el notari. Pues es un hombre que te lástima de casino, de lo perdut que estabas. Ja està i tot, senyor notari. Que es pot pasta. Ara, quina falta de fea. Ninguna. Yo no tenía problema. Padrineta y en el dos fills que tinc, hi havia un ben feliç. Entres ahí, entres i descans. O tot és mentida. El espíritu no mentida. Vols sentar-se allà? És que li han donat medicina de cada casa. I com la van encajar bé. Això no sé fer. Bueno, ara em llegiré jo el que ha redactat i a veure què els treu. En la ciudad, etcétera, etcétera, y presentes los testigos que al final se nombrarán. Yo, Luis de Montenegro y Garcés, ¿cuántos años té vostè? Mire, jo dic que de Ponte del Cel. 67. Hallándome gravemente enfermo, pero con buena memoria y sano de juicio, dispongo mi última voluntad del siguiente modo. Primero, encomiendo mi alma a Dios, etcétera, etcétera. Segundo, que se me haga el entierro con el voto. Puede ser. Sí, hombre, sí. Ponte gato. Baratet. Rízas en sufragio de mi alma. Bueno, va. Es preciso. Sí, es que muy gato, va. ¿Dónde que me salió de esto? Rosario, etcétera. Tercero, vostè té deutes. Y papeletes del pelo también. Lo pagaré entonces, sí. En mi casa dinero suficiente y en caso de sean vendidos mis bienes, muebles. Tot trauran d'ells. Tens que ir, vos i de punt fora vas i veig que li falta una pata. Tienes muebles. Y a faltar. ¿Sube usted dir la veritat en tot? Sí, senyor, sí. Que vos sé que Luis de Montenegro si dic alguna mentira. No hace todas. No cal que se maleïsca, que basta se la palabra. Ah,
I si no és prou, si es que vull que d'això tres de repent, que fou el que més vull del món. Això no. Usted que millonaron, ¿no? A mi? A mi? I a mi? ¿A los tres? Ara ho arreglaré. Ara ho arreglaré. Ara ho arreglaré aquí. Finques rústiques i urbanes. Tot englobat o per parts? No. Per parts, per parts. Sí, home, sí, tota cosa. Pues primero distribuiré y después informaré mente. ¿Qué usted noteta de tot o seu parte de món? Sí, senyor, així té la nota. Planta baja con huerto en términos de suelo. Això... El meu nebot Roberto. Roberto Gómez. Garfés i Soler. En Rufama, 3 finques. Això... Juan, Morillo de Juan. No! Això d'aquí de molt lluny, això no val res! I no puede ser ara. O agarres tu comida. Però... No force la voluntat o se'n van fora. Vine para acá, que está haciendo doble, vine para acá. Juan Gómez. López y Moreno. Calle de Foz. Per la meva neboda meva. Això per la meva neboda meva. Tio, allò que és Una altra. Pues agarres la majita de escapre o ejample. Això també hi ha. Adela Com. Adela, Garfés y Marco. Seguir. Tierra de Huerta en término de castellar. Pas tres. Pas igual. No pas tres. Pas igual. Ja ho, totalment. Partes iguales. Tierra de naranjos en el Recatí. Tío, recordes que això no va por detenir, ¿eh? Josep, lo milloré. Marginals! Per favor, deixen fer-li la voluntat al testor. Això, la cara del recatí... El porter. Gracias, señores. Aquí seré felices. Ya yo. Jerónimo igual. Ahí. Pero falta por ahí, ¿eh? Que no dejar a la banda, si no sube gente. ¿Pero qué hice yo, señores? ¡Ay, qué hermoso! Y esto es una amenaza de muerte. Y tiene paz luego, y esto se hace de responsable. Sobre todo, este. Cuídate, pronto. Responsable Juan López. Seguim. Calle San Vicente. 8 habitaciones, 2 plantas bajas y comercio. Pàtio, per tres. Sí, Per tres. sí, però si nos anem a aclarir, Partes iguales. On dic?
Domicilio del interesado. 10 habitaciones, ascensor y cochera. Això... El porter. Silenci, silenci. Hay que hacer la voluntad. Però si és que no pot ser! Se pot saber que le parece por ahí de porter para avisarle y todo el niño de bestia de escabecía. Què va fer? Doncs em ve la vida. Sense ell, vostè lleva aquí. Hombre, com que és el millor amic que tinc, sense ell no podria. Jerónimo igual. No! I al carrer. Seguid, seguid. A part de la família, té vostè que millorar algú, no sé, la servidumbre o algo. A ningú, a ningú. Sempre nosaltres. El porter no. Pero señores, en recortes de mí, ya sabe que yo les serví tanto. Ni un cèntim per maltratar-me. Per maltratar-lo a vostè? Ah, no, per maltratar el seu marit. El seu marit. Señores, ¿en recordes lo que me prometí aquella vez que me abrazaba y me besaba en la escala? Cristo! Y aquella vez que estaba llamando el piso y me besé. Y aquella vez que me prometí cuando estaba yo feliz y me dije. Acaba de ya 50.000 voltes, que deu que no se cansa la voluntad del que està fent justament. Ai, cabrón! Entonces, res. Eso me pasa per fiarme de promesas. No te lo saben, son igual. Marcar el porter, señorita, y que rebente. Anem allà. Un quinto. Quinto, no sé cómo al quinto yo no. ¿Cuánto de que vas aquí? ¿Y tres? Y pasé y descuidé que algo le tocará. Algo le tocará. Pasé ahí que a mi padre de esta casa ese día, que se va a tener un menú. Caldes, que acabem en seguida, va. Nomene al Salvacés. Estic bugueado que cantaba eso. Caldes. Quedan nombrados albaceas los señores. Ai, mare de Déu! Ai, senyor meu! Què passa, rei? Per què plora? Què és això? Ai, don Luis de la meva vida! Salvat! Salvat! ¡Ay, el dinero! Tu vas soles? ¿Qué pasa? Què passa, rei? ¿Qui plora? Fora! Ai, senyor! Fora! Ara fora! Ajuda! Perdeu, senyoret! Tengo la cabeza tirada. Què? Però què està passant? Això dic jo. Què és això? Que a mi m'ha ficat en un compromís, Però si és el senyor Geroni! El meu marit! És mon pare, tu! Vostè, però que vostè no és don Luis de Montenegro. Senyor, no. Luis de Montenegro soc jo. Oh, però si este senyor acaba de fer un testament. A mi m'ha amenaçat de mort, que no volia. Pensaven que era difunt, tio. Ai, així se veu fet la herència al vostre gust, no? Ai, canalla! Calmes, don Luis! Andrés, la mujer! Ah, tio, perdona'm. ¿Pero qué es eso? Ah, ya tenim home. Senyora doctora, casi ha sido ya que esto repartirse els meus béns que neguem-me mort. Pero si ya le ibas a decir a Concha que la medicina trastornaría. Com jo no tenia el gust de conèixer-lo i
i m'han portat este paper firmat per vostè. Bé està, senyor notari. Per fi ha caigut la vena dels meus ulls. Per fi veig clar. Sí, però també ha sigut una burla molt indigna per a mi, que jo portaré als tribunals. Això no quedarà així, no? Molt ben dit, senyor notari. Què és que vaig a fer testament? Deixa dir... Don Amor, hicimos el que siga que de la rata. Es el cariño que me tenía y si el vostre interés, mientras esta pobreta estaba al meu costat davant de mi, vosaltres me abandonàveu, fugint com els porcs a l'olor de la carn morta, raça maleïda, família sense cor, mans de bot. Ben diguem, Conxa, que teniu el cor a la butxaca i l'ànima a la cartera. Don Luis, Mira-m'ho costat. Tu eres la única que me vol veure. I a la que convene, heredera universal. I vosaltres, ara! Ara de la casa, que ens considera la vostra mare. Ara, Benite! Ara! Don Luis. I vostè servia de pantalla? Jo vaig a fer un amor. A mi m'han de ser. Va ser grosses, molt grosses. I de sí. Pare, per favor. Però s'ha convençut vostè? Gràcies, doctora. Dona sus negos, don Luis, va. Donarlo. Mai! Bueno, però ja que estic així, fem el testamento que és. Sigue. Escriba. Que yo, Luis de Montenegro y Garcés, en plenes y clares facultats mentals, manifeste la voluntat de adoptar com a filla a Conxeta López, a la que li legue tot el meu carinyo i tot el meu bé. Pero yo, don Luis, pero yo... Això és fer justícia, don Luis. Xeta, vols ser la meva filla? Otro cor. Ay, pare, pare meu. Heredera universal. No vos hem dit. No, però se mos ha quedat el cor. Que no se mos olvide mai que a l'avarícia sempre explica el sac i que tots els dichos són perdedors. Si vos ha agradat el seguiment, donem-vos un aplauso. I per què no?
¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. La, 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 la.